Pues bé, estàvem buscant un lloc que poguéssim tindre amb l'Andrea, l'Andrea Ortega, la meva dona. Estàvem buscant un lloc per tindre una residència al costat del taller. Es va donar la circumstància que un dia estàvem mirant La Vanguardia, que es llogava un espai a Molins de Rei, i vam anar a parar a Camp el Vell, com bé saps. Vam estar 18 anys a Camp el Vell i allà vam tindre l'oportunitat de tindre residència i el taller. Inicialment teníem dos tallers, després em vaig quedar amb un, després ho vam fer una mica més petit quan va començar la crisi, etc. I finalment ara estem vivint a Sant Bartomeu, el taller l'he portat a Tarragona, però la vivenda estem a Sant Bartomeu. Per tant, fa 18 anys que estem a Molins de Rei. Jo ja em considero un molinenc. De fet, hi ha vegades que em pregunten d'on sóc i dic de Molins de Rei. Inclús moltes vegades també m'he trobat amb alguns companys que em diuen: "No, però si tu ets de Tarragona." Jo dic: "No, no, bueno, vaig néixer a Tarragona, però sóc de Molins de Rei." Aquí, com saps bé, doncs tinc amics. Tant jo com l'Andrea considerem que estem integrats al poble, fem activitats, els nostres fills ja són molinencs. El fill petit doncs ja va vindre a viure a Molins de Rei, ja encara no tenia un any, per tant ell és de Molins, està a totes les associacions hagudes i per haver, als castells, etc. I ell ja és de Molins de Rei. Igualment l'altre fill, el Grego, també sempre ja s'ha escolaritzat aquí a Molins de Rei, i per tant, nosaltres com tota la família sempre ja diem que som de Molins de Rei. Potser l'Andrea està més integrada al poble, és una figura quasi emblemàtica, que sempre va amb la bicicleta d'un costat a l'altre, i també està a totes les a un munt d'associacions aquí al poble. Jo he intentat sempre fer el màxim possible de vida al poble, no obstant, com que treballo a Barcelona, a les 9, a les 8 del matí, doncs ja agafo el tren i a les 9 arribo a la facultat. Això també era una de les qüestions de viure de Molins de Rei, perquè estic pràcticament molt a prop de la facultat. Estic amb tren, vaig a Cornellà, i de Cornellà vaig a la facultat, i amb tot això potser en mitja hora, segons quin dia, una miqueta més, segons quin altre dia, perquè ja saps que el tren de Rodalies doncs no és lo ràpid que tots desitjaríem, i agafo a Cornellà, agafo el tramvia. Sempre esperem a veure quin dia doncs arribarà el tramvia doncs a Molins. Sóc escultor, sóc catedràtic d'escultura, doctor en Belles Arts, i actualment treballo amb escultura sonora dintre d'un àmbit de nova creació, que és l'art sonor. L'art sonor es dona la circumstància que jo dirigeixo l'únic màster d'art sonor que hi ha a l'estat espanyol, i possiblement un dels pocs que hi ha a Europa. Això m'ha donat la circumstància de que, com que sóc un especialista en un àmbit de nova creació i que hi ha molt pocs especialistes, doncs s'ha donat la circumstància que em tingui de moure molt, perquè o dono classes a Barcelona, però també estic donant classes a Llatinoamèrica, concretament a la UNAM de Mèxic, Universitat Nacional Autònoma de México. Allà hi ha una facultat de Belles Arts bastant important. Allà hi ha un grup d'investigació que vaig fundar jo, o
o muntar jo conjuntament amb companys d'art sonor d'allà a Mèxic. Ara està en funcionament i per això moltes vegades tinc d'anar a donar alguna classe o workshops o tallers a Mèxic. Això mateix se'm dona en Brasil, perquè sóc d'un grup d'investigació de São Paulo, de la Universitat Paulista de São Paulo, i també se m'ha donat la circumstància que allà he estat fent doncs, tallers, classes, etc. a l'UNESPI, a l'UNESP. UNESP, Universitat Nacional Estadual Paulista, és una de les facultats de Belles Arts més importants, i això m'ha donat la possibilitat no solament de fer workshops i tallers a São Paulo, sinó que també he estat treballant a Bahia, a l'estat de Bahia, Salvador de Bahia, també he estat a Brasília i també hi he estat, bueno, ara no me'n recordo, Cachoeira, etc. Perquè després ja t'ho explicaré perquè he fet, he portat, he engegat tot el que és el paisatge sonor de Brasil. També habitualment vaig a Colòmbia també, alguna vegada se m'ha donat el cas de fer tallers i workshops a Colòmbia, a Bolívia, a Xile, que és on està on va néixer l'Andrea, la meva dona, i en certa manera tota l'àrea de Llatinoamèrica pues, ho tinc bastant apamat perquè hi ha aquesta circumstància de que molts dels alumnes que jo tinc d'art sonor, en aquest màster que t'estic dient d'art sonor, doncs la majoria, o molts, no diré la majoria, però sí que molts, vénen de Llatinoamèrica. Com és un màster de nova creació, doncs vénen alumnes de molts països de Llatinoamèrica i també de molts països d'aquí a Europa, perquè, et dic, és un dels pocs que fan art sonor. S'ha donat la circumstància que jo vaig fer una de les rames més importants dintre de l'art sonor és el que s'anomena paisatge sonor. O sigui, dintre de l'UNESCO hi ha el que se'n diu la salvaguarda de la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial. Jo he estat treballant en qüestions de paisatge sonor. Paisatge sonor són aquells sons en vies d'extinció que s'han de gravar. Nosaltres com a universitat les dipositem en un arxiu perquè en el futur doncs, la gent dintre d'uns anys doncs, sàpiguen els sons dels oficis, els sons de les festes, els sons... Bueno, nosaltres aquí mateix, no sé si m'has vist alguna vegada, doncs, sóc habitual que vaig gravant, per exemple, tot el que fa referència a les festes de Molins de Rei, doncs les tinc gravades per suposat, i el que ell pràcticament cada any ho gravo i estic gravant també, doncs, jo que sé, les festes de foc, etc., de tota la part de Catalunya, perquè sí que va fer ja fa 2004, 2001, 2004 ja vaig començar a fer la gravació del paisatge sonor, la Patum de Berga, és a dir, el paisatge sonor d'aquí a Catalunya. Després ja vaig fer el paisatge sonor de les illes de les Açores, la illa de Sant Miguel, hi ha moltes illes, però una de les que jo em vaig poder dedicar a fer gravacions és la de São Miguel, de les Açores, i he fet el paisatge sonor de Mèxic, de Ciutat de Mèxic, he fet el paisatge sonor de la zona de Bahia, sobretot Cachoeira, Bahia, etc., tot això he fet, hi ha unes pàgines web que estan totes amb aquests paisatges sonors. Allí jo el que faig és fer un equip de persones que ja són de la zona, són del país i de la zona, i llavors jo els formo i després ja comencen a fer ells el paisatge sonor. Jo ja venia d'una família una mica d'artistes, la meva mare
és esmaltista. La meva mare va muntar un parell d'escoles d'arts i oficis per la zona de Tarragona, a Móra d'Ebre. A Tarragona tenia un taller. Bueno, ja suposo que per això també hi ha, per tradició familiar, no per part del meu pare, que era científic, era veterinari, professor d'institut a les rames científiques, però sí que de la meva mare, pues, suposo que a partir d'això, doncs, em vaig dedicar a Belles Arts. Vaig estudiar Belles Arts a Barcelona, vaig ser dels primers alumnes que vam ja estar a dintre de Belles Arts quan va ser universitat. Per tant, vaig ser els primers alumnes universitaris de Belles Arts. D'això també jo sóc també dels primers que van fer el doctorat, i això també em va donar la circumstància que vaig ser dels primers que vaig entrar professor a la Facultat de Belles Arts, és a dir, a la nova facultat que es va crear a la Universitat de Barcelona. I també vaig ser dels primers, doncs, bueno, professor, i després, acte seguit, tot això estem parlant molts anys de fer oposicions, etc., doncs, catedràtic d'escultura de la Universitat de Barcelona. Bàsicament sempre m'he dedicat a ensenyar escultura, que és el meu àmbit, el meu camp d'acció. La meva especialitat dintre l'escultura és la foneria, i dintre la foneria, doncs, hi ha un aspecte que va donar peu també a entrar amb tot això, lo sonor, perquè la foneria, doncs, ja saps que tot el que és la bronze, doncs, també té uns elements ressonants molt importants, i suposo que això també devia ser un pas per entrar a lo sonor. Ja de catedràtic vaig començar, bueno, com és obligació amb un professor universitari, que té de fer una part de docència i una part d'investigació, perquè és el que és així, hi ha una part de docència i una part d'investigació. Això et dona peu a ser catedràtic, a ser doctor, a ser catedràtic, etc. I ja de catedràtic em vaig posar també en qüestions de gestió. He sigut director del departament d'escultura durant tres o quatre fases de 4 anys, estem dient, ara no me'n recordo si són tres vegades de 4 anys o quatre. Després també vaig ser director quan se van canviar els departaments, ara fa poc, fa un any o dos. També vaig ser director, com que es van canviar els departaments d'escultura a nous departaments, ara és un departament que jo vaig dirigir també molt poc, però al començament, que es diu Arts Visuals i Disseny. Anteriorment jo vaig presentar com a degà, i vaig ser degà fins al 2001, precisament, fins que no vaig, quan vaig vindre a Molins de Rei. Jo era degà de la Facultat de Belles Arts. Allà, doncs, vaig desenvolupar, doncs, bueno, les tasques de gestió d'una universitat, i en aquell moment va ser quan nosaltres vam entrar, no nosaltres, Facultat de Belles Arts, sinó tota la universitat, a tot el que és la convergència europea, i és el que en aquell moment jo vaig dedicar-me més esforços, perquè jo estava dirigint, se va donar la circumstància que vaig dirigir a tots els catedràtics a tots els degans de les facultats de Belles Arts de l'Estat espanyol, per fer la convergència amb la convergència europea de nivell superior, d'educació superior. Per tant, això era sí que és un de les coses que estic més content, potser no després a l'aplicació, però sí l'haver-ho fet, que una facultat o una universitat estigui dintre de la xarxa europea i tu tinguis el mateix títol i les mateixes oportunitats que qualsevol país europeu, doncs a mi em va semblar que aquesta homologació era important. Per altra banda, també era important perquè els alumnes, també el tracte era molt diferent. Fins aquell moment, doncs, era classe magistral, un professor davant d'uns alumnes, i a partir d'aquell moment es van començar a transformar, doncs, el sistema d'ensenyança, que és molt més participatiu, es compta també les hores que inverteix l'alumne per arribar a un coneixement. Per tant, això
abans dels ECTS no existia, vull dir, tu passaves llista i finalment feies la millor un examen, però no comptaves totes aquestes hores invertides pels alumnes, que en el cas de les Belles Arts és molt important. L'art, si hi ha algú que defineix l'art, és que és una constant i perpètua transformació. O sigui, no hi ha... Això és per definició. És a dir, què sé que passarà amb l'art dintre dels 10 o 40 anys pròxims? Doncs l'únic que sé és que no serà res semblant amb el que ara tenim. És a dir, ara tenim unes circumstàncies, se desenvolupa un tipus d'art i dintre de 40 anys serà totalment diferent. Per què? Perquè sempre l'art sempre ha anat evolucionant a partir dels avanços de la societat, però també d'una forma autònoma s'ha anat trobant amb circumstàncies o amb plantejaments que l'únic que fa és sempre donar una passa pel davant. N'hi ha algunes que són acertades i tindran una repercussió, n'hi ha d'altres que ha sigut una prova i allò no porta, no porta un camí sense sortida. Això és l'art. Si ara jo agafés una història de l'art, l'art des de la prehistòria dels nostres dies, qualsevol pàgina que jo obrís, doncs aquells artistes no continuen els artistes de les pàgines antecedents, sinó que aquells artistes el que fan és fer una creació novedosa que moltes vegades inclús va en contra dels seus mestres o de la seva pròpia formació. Per tant, transformació dels 40 anys doncs ha sigut exponencialment, com sempre ha sigut. Hi havia Chillida, hi havia Oteiza, dintre del meu àmbit, hi havia tota una sèrie d'escultors que van crear una Tàpies. Barcelona també va estar estudiant a la Facultat de Belles Arts, més o menys quan jo estudiava, però vull dir que sempre hem estat a les vanguardes, la Facultat de Belles Arts ha estat sempre a les vanguardes de tot el que ha anat passant a dintre de l'estat espanyol. Fixa't que tots aquests treballs que es van fer doncs, quan jo estudiava, més o menys als anys 70 i 80, doncs, encara avui en dia doncs, tenen una vigència. No diré que són actuals, sinó simplement que hi ha artistes que en quin moment es van desenvolupar i ara estan treballant i desenvolupant la seva feina. Quin serà el futur? Pues que serà alguna cosa canviant. Sabem com serà aquest canvi? Pues ningú sap i amb això forma part de l'essència de l'art. La meva obra escultòrica, bàsicament, des dels últims anys, potser a partir de... Quan jo vaig acabar de ser degà de la Facultat de Belles Arts, havia estat molts anys sense... no molts, però uns quants anys, que no tenia una continuïtat dintre del món de l'art. Va ser també un moment que hi va haver també transformacions, estem parlant del 2001, 2002, etc. És a dir, van haver transformacions dintre del món de l'art i, en certa manera, jo quan vaig acabar de la gestió de degà, doncs també vaig començar a buscar unes noves alternatives, noves formes de treballar. Tenia ganes de fer coses noves i va ser aquell moment que em vaig inventar, en certa manera, i moltes cometes, o sigui, vaig començar a treballar una cosa que en aquell moment, estem parlant del 2003-2004, no es coneixia, potser ara art sonora és una cosa que ja sona, tant, millor dit, en aquell moment, òbviament, ningú sabia ni existia el concepte d'art sonor. Sí que les vanguardes, els que estudiem, però sí que hi ha tota una... John Cage, Russolo, o sigui, sí que hi ha tota una evolució, però la gent normal del carrer ara sí que sap el que és art sonor, però el 2004 no en tenia ningú cap idea. Per tant, jo m'he dedicat sempre a aquesta vessant que t'he dit abans de paisatge sonor, gravació de paisatge sonor in situ a partir d'un rigor científic, és a dir, estem de fer unes fitxes, estem de fer, hi ha tot un,
tot un treball bastant sistemàtic, no és agafar una gravadora i gravar, sinó que després es té d'editar, es té de fer unes fitxes, es té de posar tota una sèrie de paràmetres, perquè això és un document pel futur. És el que estic dient, que inclús la UNESCO pues, ja va, en certa manera, donar quines premisses teníem de fer perquè fos paisatge sonor. Com que soc escultor, la meva especialitat sempre ha estat l'escultura sonora. Què és escultura sonora? Pues una escultura que és més important el so que genera que la part visual i que la part tàctil. Poden ser interpretades per músics, si convé, però també pels propis artistes o per les persones que van a veure una exposició. És a dir, aquelles escultures són interactives. No és una escultura que posi por favor no tocar, com hi ha als museus, sinó que són escultures que hem canviat aquell nom de dir per favor toqueu-les. O sigui, jugueu, toqueu amb elles, perquè aquesta escultura està feta perquè hi ha alguna cosa sonora que té un element important i no necessàriament té de ser important la part visual. Per tant, vam passar d'un element visual a un element tàctil i ara s'està treballant amb un element que és sonor. Hi ha unes característiques sonores. Jo des del 2014, hi he estat 18 vegades a Xina, he viatjat 18 vegades a Xina i he tingut oportunitat de fer allà a Xina molts projectes, projectes d'escultura, això, i desenvolupat projectes d'escultura inicialment a Yichang. És la ciutat que hi ha una presa molt important que es diu Les Tres Gargantes i està al costat del Yangtze. Allò va ser el primer moment que vaig estar a Xina, aquí a Yichang, vaig fer unes escultures sonores allà, les vaig fer amb els obrers d'allà, vull dir, treballant allà. Com m'hi he entès? Pues, bueno, sempre buscava algú que tingués, quan puc tinc un traductor, i si no, pues, al món del taller pues, un també arriba a comunicar-se sense necessitat de grans paraules, és a dir, talla per aquí, solda per allà, ho fas pràcticament o aprenent aquestes dues paraules o assenyalant, escolta, tu talla per aquí i solda per allà. És a dir, Pequín, a Beijing, a Pequín, vaig fer una sèrie de... un concert ja, vaig fer un concert allà a Beijing, un concert d'escultura sonora. Després ja vaig passar a Shenzhen. Shenzhen està al costat mateix de Hong Kong. Podríem dir que és la part xinesa de Hong Kong. De fet, Xina i Hong Kong, de Shenzhen a Hong Kong es pot anar en metro. Que és un metro una mica estrany perquè arribes a un punt que hi ha una frontera. Aquí a Shenzhen vaig fer diverses escultures, de les quals se va fer un concert bastant important amb un pianista molt famós que es diu Lang Lang, és el pianista més famós de Xina, doncs, bueno, van fer una mica una performance amb aquestes escultures i això vaig fer dos concerts, una amb el Lang Lang, com que ja tenia les escultures i estava treballant allà amb escultures, doncs en van fer una altra, unes altres també a partir d'aquestes escultures, uns altres concerts. Per tant, hi ha una part, amb escultura sonora hi ha una part performàtica, hi ha una part que jo no ho faig mai, és a dir, sempre busco un percussionista professional que treballi i toqui les escultures, jo faig, construeixo les escultures, però no faig la interpretació de les escultures, això és una cosa més sèria, es necessita pues, gent professional, i aquí vaig treballar amb el percussionista de la Filarmònica de Weimar, Alemanya. És a dir, un percussionista, com que allí a Xina pues, tenia uns certs mitjans i uns certs diners, pues, per dues vegades va vindre aquest percussionista a interpretar les escultures. Per tant, jo les faig, jo no les interpreto, sinó que les faig. Després vaig treballar també a una altra ciutat que es diu Qingdao,
Aquí tinc bastantes escultures. L'Andrea també va té moltes escultures aquí, perquè ella va fer jo les vaig fer sonores, vaig fer una sèrie d'escultures sonores. L'Andrea les va fer pues, més visuals, més arquitectòniques. Pues a Qingdao també m'hi vaig dedicar, vaig estar bastant de temps a Qingdao treballant amb escultures. Estem parlant 18 vegades, que cada vegada que hi vaig pues, estic un mes, estic dos mesos, si és l'estiu tres mesos, que en total la millor he estat ja dos anys seguits a Xina, vull dir, si ho poséssim tot una cosa darrere l'altra. Llavors també he treballat a Xangai, he estat diverses vegades treballant a Xangai, aquí he estat treballant a la universitat, i a partir d'aquí a la universitat doncs, vam fer una sèrie d'escultures amb els alumnes, han fet també concerts, han fet etc. A Xangai ja he estat dos o tres vegades, l'any passat en aquesta època estava a Xangai, i després he estat diverses vegades a la zona de Mongòlia interior, he estat tres o quatre vegades, perquè allà se'm va demanar per fer un projecte que encara no ha sortit mai, vull dir, però bueno, qui ha treballat allà fent un projecte d'escultura sonora per la ciutat, per la capital, ja sé que és un nom una mica raro, però si ho busques sí que existeix tot això, vull dir, Shenzhen, per exemple, té 2 milions de, té 20 milions d'habitants i no es coneix, pues, aquesta que és la capital de Mongòlia, pues, no sé quan en té, però també són ciutats grans, I aquí també vaig fer uns projectes que, com que no eren, no els tenia de realitzar amb les meves mans, sinó que eren projectes, doncs, bueno, encara no sé si es faran mai, però així ja està fet. I després jo dono classes amb un màster, de fet sóc director d'un màster de configuració de l'espai contemporani, que és de la Universitat de Barcelona, però que s'imparteix a Xina. Per això una mica vaig tant a Xina, perquè estem impartint un màster. L'Andrea Ortega és la coordinadora del màster i jo sóc el director. I fem un màster que es diu Configuració de l'Espai Contemporani. Aquest any és el segon any que ho fem, hi ha un conveni amb una universitat d'allà i nosaltres donem classes sempre, com t'he dit abans, doncs amb un traductor al costat. Últimament doncs, estic treballant més a Xina per aquestes circumstàncies que t'he dit, perquè allí m'ha sortit feina i així com aquí no... bueno, hi ha una crisi o van passar una crisi i després no s'acaba de el món de l'art no s'acaba de refer d'aquesta crisi i allà m'ha donat la circumstància pues, que tinc és on m'ha sortit la feina. Si m'hi ha sortit la feina, jo què sé, a Katmandú, pues, suposo que estaria a Katmandú, com que m'ha sortit a Xina, doncs d'una cosa m'ha portat a l'altra i en principi, bueno, m'interessa molt la cultura xina, no sé xinès, però sí que he intentat aprendre una mica cal·ligrafia, són coses que m'agraden, o sigui, no és que vagi allà com un turista, de fet, no he anat mai de turista, vull dir, sempre he anat per feina, per treballar, jo què sé, tinc totes les, amb pràcticament 18 vegades i pràcticament dos anys, si ho lliguéssim tot el temps que he estat allà, pues tinc no solament anècdotes, sinó que vinc al país, vull dir que no estic dins del país, des de que em vaig trencar el cap i vaig estar en un hospital, fins que jo que sé, em va agafar la policia perquè estava gravant en una fàbrica abandonada, més que abandonada, una fàbrica que no estava... o sigui que hi vaig entrar, una fàbrica que no era abandonada, sinó que estava en construcció. Hi havia uns bidons, vaig posar dintre, vaig gravar, em va vindre la policia. És a dir, que jo Xina ho conec de dintre, vull dir, i he viscut en barris obrers, menjo amb els treballadors, treballo allà, quan estic allà, generalment treballo, estic en una fàbrica o estic en un taller i estic allà amb la gent, moltes vegades no tinc ni sisquera traductor i
me faig entendre, vull dir, és igual, vull dir que dintre el taller és la cosa més fàcil del món, som tots a l'ofici i les coses són bastant fàcils de traduir. Si no estic treballant, el que em dedico és anar amb una gravadora i anar gravant tot el que trobo, tot el dia estic gravant. Tinc moltes hores de gravacions del paisatge sonor de Xina, que algun dia les arreglaré perquè ara no tinc temps per muntar tot això, però algun dia totes aquestes hores, o sigui, deambulacions aquí feta per Xina, sense enterar-me de res, perquè com que no m'entero de res, l'únic que puc fer és fer amb una gravadora i anar registrant. Tinc una gravadora professional que sempre porto al damunt, que és bastant, bastant interessant, i amb aquesta gravadora doncs, puc fer uns registres bastant, bastant acurats de tot el que és, de tot el que és el paisatge sonor de Xina. Allà encara no s'ha fet tot el que és el paisatge sonor. Jo, com que sóc un oyente, vull dir, Xina d'oyente, no puc fer altra cosa que escoltar, no puc ni parlar amb la gent, doncs em dedico, em poso per tot arreu, i com que bueno, ja tinc l'acostum, vull dir que no em talla absolutament res d'anar d'un costat a l'altre i em poso per tot arreu i no hi ha lloc que no m'hi posi, doncs tinc gravacions de moltes parts de Xina que algun dia doncs, les editaré i algun dia a la millor faré una pàgina web amb això, no sé, però vull dir que sí que ara m'he dedicat més a això. Les classes, doncs bueno, doncs dono les classes quan me toca i quan me toca, bueno, si puc, doncs vaig a fer tot això. De fet, compagino aquests elements que són també d'investigació dintre de les Belles Arts. Soc molinenc i quan m'ho pregunten, jo dic que soc de Molins i així consta amb tots els papers i tot arreu, tothom es pensa que sóc de Molins, nascut a Molins. El que passa que sóc nascut a Tarragona i l'únic que he fet a Molins és passar-me els últims 18-19 anys de la meva vida, però com que ha sigut un moment que, com tu saps, m'ha agradat molt integrar-me, vull dir que no... Vull dir, tu saps que he estat amb moltes mogudes, doncs sí que quan tinc amics i etcètera, quan m'ho pregunten, doncs sóc de Molins.